Hola, amics! I benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui coneixerem els éssers vius unicel·lulars i els éssers vius pluricel·lulars. Ja sabem que tots els éssers vius estan formats per cèl·lules, però molts d'ells estan formats per una sola cèl·lula. A tots aquests els anomenem organismes o éssers unicel·lulars. Encara que siguin organismes molt senzills, viuen de manera independent, és a dir, fan ells mateixos totes les funcions vitals. Us en recordeu de quines són aquestes funcions? Molt bé! La nutrició, la relació i la reproducció. Exemples d'éssers unicel·lulars són els bacteris i els protozous. Alguns d'aquests organismes són capaços de fabricar els seus propis aliments, però la majoria s'alimenten d'altres éssers vius. Són tan petits, que només poden veure's a través d'un microscopi. I per això també els anomenem microbis o microorganismes. La veritat és que alguns són una mica dolents per nosaltres, els éssers humans, perquè ens provoquen malalties. Però d'altres són molt beneficiosos, com els que converteixen la llet en iogurt o formatge. Boníssims! Els éssers vius que estan formats per més d'una cèl·lula se'ls anomena organismes pluricel·lulars, com les plantes o els animals. Totes les cèl·lules d'aquests organismes estan vives. S'alimenten de les substàncies que prenen a través de la membrana i es reprodueixen augmentant de mida i dividint-se en dues parts. A més, moltes cèl·lules es poden moure. Les cèl·lules són molt diverses i s'agrupen en teixits biològics segons la forma i la funció que tinguin. Dos exemples de teixits biològics són el teixit epitèlic, la pell, i el teixit muscular, els músculs. Aquests teixits, a més, s'agrupen per formar òrgans que tenen funcions determinades, com el cor o els pulmons. Aquests òrgans, al seu torn, s'agrupen en sistemes com el sistema respiratori o el sistema nerviós. I aquests sistemes s'agrupen fins a formar un ésser viu, com aquesta formiga, aquest bou o tots aquests nens. Bé, amics, ja hem conegut els éssers vius unicel·lulars i pluricel·lulars. La veritat és que a mi m'encanta aprendre coses noves. Em sembla superútil. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning. Avui anem a conèixer a la cèl·lula. Tots els éssers vius estan compostos per cèl·lules. Alguns només en tenen una i en diem éssers unicel·lulars, com aquest microscòpic bacteri. Altres tenen moltes cèl·lules i els anomenem éssers pluricel·lulars, com aquest os. Però, sabeu què és una cèl·lula? La cèl·lula és la part més petita d'un ésser viu. Tot i que algunes, com aquest ou, les podem veure a simple vista. Per cert, sabeu que els ous d'estruç són les cèl·lules més grans que existeixen? Les cèl·lules animals i vegetals realitzen les tres funcions vitals: la nutrició, la relació i la reproducció. Les parts d'una cèl·lula són la membrana, el citoplasma i els orgànuls, essent el nucli l'òrgan més important. La veritat és que són uns noms una mica estranys, però no us preocupeu perquè, si pareu atenció, els entendreu perfectament. La membrana és la capa que envolta la cèl·lula
i la protegeix del medi extern, és a dir, de la llum i de la temperatura. A més, la membrana permet la funció de nutrició, ja que facilita l'entrada dels nutrients i la sortida de les deixalles. El citoplasma és una substància líquida que es troba entre la membrana i el nucli. I és aquí, al citoplasma, on es troben tots els orgànuls. El nucli és l'orgànul més important de la cèl·lula, ja que és el seu cervell i dirigeix el seu funcionament. En ell hi ha els gens, i en ells es troben les característiques hereditàries de tots els éssers vius. Ens assemblem tant als nostres pares perquè vam heretar els seus gens. I si no, observa aquestes cries de zebra i cocodril. Oi que són idèntiques als seus pares? Els orgànuls són de diversos tipus. A més, cadascun realitza una funció diferent. Ja hem vist que el nucli és l'orgànul més important, però hi ha altres que s'encarreguen de digerir els aliments o eliminar les deixalles. En les cèl·lules vegetals, la membrana està recoberta per una capa rígida anomenada paret cel·lular, que permet que la planta es mantingui a peu dret, ferma, alçada. A més, moltes tenen al citoplasma una substància anomenada clorofil·la, que els hi proporciona el color verd i els hi permet fabricar el seu propi aliment a partir d'aigua i sals minerals. Bé, ja sabeu que tots els éssers vius, per molt petits o molt grans que siguin, estan formats per cèl·lules i que tots ells són fonamentals, imprescindibles per a l'equilibri de la vida, de la meravellosa vida. Des de Happy Learning, com sempre, us demanem que respecteu i cuideu a la natura i tots els seus habitants, és a dir, a totes les cèl·lules. Adéu, amics, i no oblideu subscriure-us a Happy Learning! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Us presento a un amic. Hola, sóc Nano, el robot. Benvinguts. Nano és un robot molt xerraire. Parla i es mou com una persona. Diríeu que és un ésser viu? I aquesta roca d'aquí? Presteu atenció! Uau! Oi que semblava una pedra? És que a vegades les coses no són el que semblen. I per això avui coneixerem molt bé els éssers vius i els éssers inerts. En la naturalesa ens podem trobar amb un munt d'éssers. Animals, plantes, persones, roques, sorra, aigua... Alguns tenen vida i altres no. Els éssers que tenen vida els diem éssers vius i els quals no tenen vida els diem éssers inerts. Però com els diferenciem? Per què parlen? Perquè es mouen? Nano el robot parla i es mou. No obstant això, no és un ésser viu. I aquesta flor no parla ni es mou, però està plena de vida. Sembla confús, però en realitat és molt, molt fàcil. Els éssers vius són aquells que neixen, s'alimenten, creixen, es reprodueixen i moren. Els animals, les plantes i les persones som éssers vius. Els éssers vius necessiten aire, aliment, aigua i reaccionen als estímuls del medi, com el fred, la calor o el soroll. Quin esglai li ha donat! Encara que no us sembli, les plantes també reaccionen als estímuls del medi. El girassol gira seguint la llum del sol. I mireu aquesta planteta. Veieu com es tanca quan la toquen?
Els éssers inerts, en canvi, no realitzen cap de les funcions vitals. Les roques, el vent, el mar, el foc i els robots, com Nano, són éssers inerts. Hi ha éssers inerts naturals, és a dir, que es formen en la naturalesa, com aquesta roca tan estranya o aquest núvol que no para de viatjar. I també hi ha éssers inerts artificials, que són fets per l'home. Sí, com Nano o aquest rellotge que fa cucú. Que maco! Cap ésser inert necessita menjar, ni respirar, ni tampoc sent. Ara sí que està tot molt clar, veritat? Doncs repassarem! En la naturalesa ens podem trobar amb éssers vius i amb éssers inerts. Els éssers vius són aquells que neixen, s'alimenten, creixen, es reprodueixen i moren. Per exemple, els animals, les plantes o les persones. Els éssers inerts són aquells que no tenen vida, no realitzen les funcions vitals i no necessiten menjar, ni respirar, ni tampoc senten. Per exemple, les roques, l'aire o aquest gos de joguina que borda com si fos de veritat. Bé, ara el Nano i jo jugarem una estona al jardí. Adeu, amics! Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Les funcions vitals. La nutrició. Com ja sabeu, els éssers vius necessiten alimentar-se. Aquesta és la funció de la nutrició. En funció del tipus d'alimentació, poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Els animals herbívors s'alimenten de plantes i d'herba. Poden menjar tiges, fulles, fruits, llavors o arrels. Com aquesta girafa altíssima! De tots els animals herbívors, n'hi ha alguns de ben especials. Són els remugants, com les cabres i les vaques. Són molt especials perquè s'empassen els aliments quasi sense mastegar-los i se'ls guarden. Quan tenen gana una altra vegada, se'ls tornen a portar a la boca, els masteguen i se'ls empassen de nou. Sona una mica fastigós, però els remugants són així. Els animals carnívors s'alimenten de carn. Han de caçar o menjar-se altres animals per alimentar-se. Aquests animals tenen dents ferotges i grans i unes urpes ben esmolades. Les aus carnívores també tenen becs molt forts i punxeguts per poder caçar les seves preses. Els animals omnívors són carnívors i herbívors alhora. Mengen carn i vegetals. Els porcs i els ossos són omnívors. I sabeu qui més? Les persones! Els éssers humans també som omnívors. Podem menjar-nos un pollastre rostit i també una bona amanida d'enciam i tomàquets. Les plantes no mengen. Són capaces de fabricar els aliments que necessiten a dins seu mateix, prenent aigua i altres substàncies del sol i aprofitant l'aire i la llum del sol. Les funcions vitals. La funció de relació. Els éssers vius necessitem conèixer el medi que ens envolta per saber el que passa al nostre voltant i reaccionar-hi. Aquesta funció vital és la de relació. Mireu bé aquestes zebres. S'han espantat perquè coneixen el rugit del lleó i saben que és perillós. Tots els animals que esteu veient es relacionen entre ells. Juguen, s'ajuden i es cuiden els uns als altres i també es barallen. Per poder sobreviure,
Els animals necessiten conèixer molt bé el lloc on viuen i comunicar-se entre ells. Els animals fan servir els sentits per saber què hi ha al seu voltant i reaccionar davant dels perills. Amb els ulls poden veure què passa al seu voltant. Les àguiles tenen molt bona vista i des del cel busquen les preses que caçaran. Ui! Ajupiu-vos, que ens atrapa! Amb l'oïda podem escoltar si s'acosta algun animal amb males intencions. Amb el nas, aquests animals poden olorar-se al seu voltant i a menjar. Amb la pell i a través del tacte senten la tendresa de les carícies. Però també les pessigolles! Els animals, per relacionar-se, necessiten comunicar-se entre ells. Molts ho fan a través de les olors. Altres, com aquest camaleó, es comuniquen a través dels colors o a través del so, com aquesta espècie d'esquirol tan sorollós. Encara que no es desplacin ni tinguin ulls, ni nas, ni cap òrgan dels sentits, les plantes també es relacionen. Quan noten la llum del sol, les tiges es mouen i creixen en aquella direcció. Les funcions vitals. La reproducció. L'última funció és la reproducció. Permet als éssers vius originar nous éssers vius i així assegurar la continuïtat de la vida. No us semblen una monada aquests cadallets? Els animals tenen dues maneres de reproduir-se. Poden ser vivípars o ovípars. Els ovípars neixen d'ous, com les aus, les tortugues o aquests mini cocodrils. Els vivípars són els que neixen del ventre de les mares, com els dofins, les girafes o els éssers humans. Les plantes poden reproduir-se de moltes maneres, però la majoria ho fan per llavors. Aquestes llavors cauen al terra, germinen i donen vida a una nova planta. Ara ja coneixeu les 3 funcions vitals. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu aquestes imatges. Són éssers vius de diferents espècies relacionant-se entre ells. Avui coneixerem una forma de relació molt especial. La simbiosi. Simbiosi. Quina paraula més rara! Alguna vegada l'havies escoltada? Prové d'una paraula grega que vol dir viure junts. I és que en la simbiosi passa exactament això. Dues espècies completament diferents, que no tenen res, però res a veure entre elles, s'ajunten i conviuen molt estretament. Sí, com si fossin un equip. No ho fan perquè són molt amigues, ni perquè s'estimin molt. Ho fan per obtenir un benefici. En funció de qui obtingui aquest benefici i com afecti a l'altre, la simbiosi es pot classificar en 3 tipus. Mutualisme, comensalisme i parasitisme. El mutualisme existeix quan en la simbiosi el benefici és mutu, és a dir, quan les dues espècies treuen profit d'aquesta relació. És el cas d'aquesta abelleta i la flor. Les abelles s'alimenten del nèctar de les flors i, a canvi, escampen el pol·len perquè les flors es reprodueixin. És un bon tracte!
Totes dues espècies s'aprofiten de la seva relació. Benefici mutu, mutualisme. Fàcil, El comensalisme es produeix quan en la relació de simbiosi només una de les espècies se'n beneficia. Però l'altra no se n'adona, perquè no perd res, ni fu ni fa. Com aquestes rèmores, que segueixen el tauró valent a tot arreu per menjar-se les sobres del que caça i per protegir-se dels seus enemics. Són uns barruts, però al tauró no li molesta. És molt còmode, el comensalisme, no trobeu? El tercer tipus de simbiosi s'anomena parasitisme i és nociu per a una de les espècies. Succeeix quan un dels organismes de la relació es beneficia a costa de l'altre, danyant-lo, emmalaltint-lo o, fins i tot, arribant a matar-lo. L'espècie que se'n beneficia s'anomena paràsit, d'aquí el nom parasitisme. I l'espècie que en surt perjudicada s'anomena hoste. El paràsit pot estar fora de l'hoste, com aquestes puces, que no paren de molestar aquest pobre gosset. O poden ser a dins, com els virus i els bacteris, que fan que ens posem malalts. En qualsevol cas, el parasitisme és una relació simbiòtica, però molt desagradable. Ja hem conegut la simbiosi i els seus tipus. El comensalisme, el mutualisme i el parasitisme. Sabeu que nosaltres i els nostres gossos també som simbiòtics? És clar, nosaltres els alimentem i cuidem i ells sempre ens demostren el seu amor i el seu afecte. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.